Hi havia una vegada a una granja que estava a la muntanya una mare gallina que estava en els seus ous. La gallina estava esperant a que naixessin els pollets, però estava avorrida i cansada d'estar tot el dia sentada en el nido. Estoy cansada de estar aquí todo el día sentada en aquests ous. Vaig a passear una estona. Quan la mare gallina va marxar, es va sentir un soroll, crec, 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 i de l'ou va sortir el pollet Pepe. On està la meva mare? Mare, no l'he vist. El pollet Pepe va estar explorant per la granja per veure si trobava la seva mare i es va trobar amb un gos molt musculós. Bon dia, què passa aquí, petit pollet? Estic buscant a la meva mare, l'has vist? No, ho sento. Jo estava jugant a la pilota, però si vols et puc ajudar. D'acord, anem. El pollet Pepe i el gos van anar per la granja buscant a la mare gallina i es van trobar l'ovella. Bé. Bon dia, ovella Lulu. Què has vist a la mare gallina? Bé. Bon dia, senyor sultà. No l'he vist. Jo estava menjant herba. Por si vols també te puc ajudar. Bé. Genial, som-hi. El pollet, el gos sultán, la ovella Lulu van anar a buscar per la granja a la mare del pollet i es van trobar un esquirol. Bon dia, on aneu? Bé. Què has vist una gallina per aquí? No, estava buscant un arbrat. Voleu que us ajudi? Perfecte. Com més animals siguin millor. Mentre estaven passejant per la granja, el gos va sentir un olor que li recordava a la mare gallina. Sento olor de gallina. Crec que està cap allà. Tots es van dirigir cap on se sentia el olor de gallina i quan van arribar se la van trobar jugant amb un elefant i tots es van quedar molt sorpresos. Mare gallina, què fas aquí? El teu fill pollet t'està buscant. Quina sort que us hem trobat. M'hi havia perdut per el bosc i no trobava el ou. Oh, per sort, l'elefant m'estava ajudant a trobar el camí cap a casa. Mare, on estaves? T'estava buscant. Després de trobar a la mare gallina, tots van tornar a la granja i van fer una festa amb globus per celebrar el naixement del pollet Pepe que havien trobat a la gallina. Sota l'ombra dels arbres ja m'esperava